Hola, nins i nines! Hola! Com ha anat això? Com ha començat el curs? Cert que ha començat superbé! Va, i ara que farem una mica de rodatge i cantarem una cançó per començar el dia. Val? Anem a per ella. 1, 2, 3. Hola, diguem tots hola. Hola, diguem tots xubidubidubidubidubidubiduà. Música. Hola, diguem tots hola. Hola, diguem tots xubidubidubidubidubiduà. Música. Hola, Roc. Hola, Abril. Hola, Irina. Hola, Adam. Hola, Emanueli. Hola, Tiago. Hola, Martí. Hola, Toni. Hola, Emanuel. Música. Espero que vos hagi agradat i que tingueu un bon inici de curs. Mua!